Bueno, molt content, la veritat. Molt content, molt feliç, molt agraït, primer de tot, al club, no?, per donar-me aquesta confiança. Fa poc més d'un any que ens coneixem i la veritat és que vull agrair la confiança depositada en mi i tinc moltes ganes de començar a treballar. Si et soc sincer, volia deixar-ho la temporada passada. Què va passar? Que vaig jugar als competicions d'Europea, em va encantar el vestidor, em van tractar molt bé, de fet vaig parlar amb la directiva també i em van convidar a que jugués una temporada més. I així va ser i així ha sigut. Ha sigut un any increïble, ho hem pogut veure quin final de temporada que hem fet, ha sigut una llàstima el no poder passar de ronda contra el Teuta, però ho vam gaudir. Llavors se m'ha presentat l'opció de portar l'equip i la veritat que quan m'ho van dir ja feia dies, com et comentava abans, que tenia en ment deixar-ho per intentar començar a entrenar i quina millor oportunitat, quin millor lloc que aquest per començar. Primer de tot, el que més m'agrada d'aquest club és que és un club molt humil i que està intentant fer les coses bé. Els resultats estan sobre la taula. Llavors, jo vull seguir una mica aquesta línia. Vull intentar portar la meva experiència com a jugador. Sé que és completament com a entrenador, però poquet a poquet vull seguir una miqueta amb la línia com hem acabat sobretot aquests últims mesos, que hem estat treballant molt bé, un equip molt compenetrat, un equip molt treballador, un equip que es buida i és la línia que m'agradaria seguir. Jo soc una persona molt ambiciosa, és veritat que s'ha de ser caute també a la vida, perquè si treus pit ho acabem de viure nosaltres mateixos amb el resultat que vam guanyar 0-2 a Albània i a casa vam perdre. Llavors, amb treball i humilitat, penso que hem d'aconseguir els objectius que el club ens planteja. Visita la nostra botiga. Aquesta samarreta pot ser teva. Serem més.